Home, no m'esperava que ens demanessin en algun moment donat treure el telèfon per respondre algunes preguntes en el moment, que es poguessin veure el moment també a la pantalla, que fos molt interactiu tota l'estona. Primer de tot, o sigui, em pensava que serien les classes molt més... O sigui, que no serien tan dinàmiques i que no faríem activitats que, com gamificació o tants projectes. I trobo que és interessant, doncs, és diferent. I per tant és... O sigui, motiva molt més a l'alumne i alhora, doncs, enganxa més. Doncs sobretot el tema de gamificació, que no m'esperava que a classe ho poguéssim fer. Sempre que penses en una classe penses en lo típic d'un llibre i posa't a estudiar per l'examen, no? Però sempre que fas activitats tipus de gamificació, doncs sempre és més divertit, no? I jo com a amant dels videojocs, doncs encara ho noto més. Sobretot aprofitar que tenim tant a l'abast les noves tecnologies i en comptes de dir-nos, no, traieu-les d'enmig, és dir, traieu-les i aprofitem-les. Sobretot algun seminari que hem fet que és sobre bé, eren preguntes i respostes, però ho feien en un format de passapalabra i llavors doncs, això sorprenia força, també les simulacions, evidentment, però les simulacions estem més acostumats, sobretot els estudiants d'infermeria, que ho solem treballar força. Però més de dinamització, doncs més tipus de jocs, encaixa més i és, bueno, és més sorprenent. Doncs sí, penso que tipus de coses de fer prototips i després testejar-los amb els alumnes. Per exemple, nosaltres en un treball vam fer un tipus de grafiti i sempre coses d'aquestes manuals doncs als alumnes els hi encanten, no? I si a sobre després els hi dones l'oportunitat de testejar-ho, doncs tens la reacció dels estudiants i aquesta és l'única manera de saber l'opinió. En algunes, el projecte que s'ha fet com a final d'assignatura en realitat ha estat un projecte de seguiment de l'assignatura. Tot el que es feia la teoria, aquella mateixa setmana hi havia seminari per aplicar-ho directament. També doncs, això, respondre enquestes al moment, preguntes que potser eren sobre el temari o que no, però que tenien algun tipus de relació. Aquestes crec que han estat les més importants. Bueno, per exemple, una classe d'una optativa d'emergències, doncs van portar a uns dispositius del SEM, unes ambulàncies, i van fer un seminari que van poder veure les ambulàncies per dintre i fer simulació amb aquestes coses. Els ninos d'infermeria ens permeten una quantitat de simulacions extraordinàries, des de l'ocasió més senzilla, que seria un canvi postural, fins a l'ocasió més complicada, com podria ser una aturada cardíaca o qualsevol situació et permet. Respiren, parlen, són superreals i pesen quasi bé més o menys també el mateix. Es pot simular tot, vamos, tot ho hem simulat. Doncs una activitat que em va sorprendre molt va ser quan vaig anar al far de Calella al dia del turisme i hi havia molta gent important en plan de política i gent que està molt ficada dins del tema del turisme i em va agradar molt perquè va ser una xerrada molt especial i només estaven els alumnes que érem nosaltres del grau de turisme. Una activitat que hem fet aquest any que no s'havia fet mai és el Tecnoarcade. Que hem participat gent de diferents graus per fer una màquina arcade antiga amb art fet per nosaltres, amb l'interfície feta per nosaltres i amb tota la base de la màquina feta per nosaltres també. Doncs sí que m'agradaria que canviessin una mica, que canviés una mica el paradigma del que és una classe, del que és l'educació, perquè realment les classes són iguals que les que teníem fa un segle. El món evoluciona, el canvi tecnològic, tot evoluciona. I això no és que només ho vegi jo, és que ho veu tothom. I per què les classes no canvien? Perquè és un professor a dalt d'una tarima, unes cadires, unes taules, el professor parlant, els alumnes escoltant, prenent notes. Em semblaria, des del meu punt de vista, molt interessant que comencéssim a canviar aquest tipus de paradigma que tenim sobre les classes.